Episodi 28. Raonaments de iaia i neta. De música de Falles. Lucía Navarro Luna. Iaia, diu Jordana, vull ser presidenta. Si tens 9 anys. I què amb això? No puc ser presidenta? Per ara no. No vols ser fallera major infantil? No. Quan va ser fallera major hi havia presidents dones? No, la primera presidenta d'una falla gran va ser l'any 2009. I com pot ser això? Perquè les falles no han sigut sempre com avui les coneixem. La iaia Vicentica, que ha sigut fallera major i té visió antiga en procés d'anar progressant, continua explicant-li a Jordana que la primera figura que es va posar a la plaça del mercat va ser fa 3 segles i ni es va cremar ni es va posar en vespres de Sant Josep. Mentre, darrere de la porta, Jaume escolta emocionat la conversa entre sa mare i la seva filla, de sobte s'escolta el fallero i Jordana pregunta de qui és la cançó que està sonant. De José Serrano, respon la iaia, alhora que comença a sonar La flor del taronger. I aquesta? No saps? Es sorprèn la iaia. És de Miquel Asins. Ixes són totes de senyors. Quina és d'alguna dona? La iaia i el pare emmudixen de sobte. No saben què contestar-li a això. No els en ve cap al cap. No vols ser artista fallera de falla infantil com la mare? Jo la compondré. Sentència amb solemnitat, ignorant la pregunta de l'àvia i deixant més perplexos als adults. Si no eres compositora, tracta de fer-li entendre la iaia. I què amb això? Tampoc era gran i ara sí. L'àvia i el pare somriuen amb tendresa, que se'ls talla de cop quan la senten rematar. Ni sóc presidenta infantil i ho seré.